Què passa, Foracotxe? Què passa, Foracotxe? Dos minuts i tres quarts de dues del migdia. Esteu escoltant RAC1, som la segona hora amb la visita setmanal al Fòrum dels Fòrums. Visitem Forocotxes amb en Jair Domínguez. Nois, avui... Crec que és un tema que s'ha anat de les mans a la pròpia gent de Forocotxes. Sí? Però... Doncs ja és estrany que se'ls hi vagi de les mans alguna cosa, aquesta gent. Clar, també és difícil dir què se'ls hi va de les mans i com i per què, però són... Ara, un tema que era molt, aparentment, molt normal... Bueno, tampoc tant. I de seguida ha desvariejat la gent, eh? El tema del dia és una pregunta formulada per un forero que diu... ¿Qué harías si te levantas mañana y tienes los poderes de Goku? Ah, molt bé, molt bé. Que és una cosa que podria passar. I tant. I el... Qui no s'ha preguntat mai com podies fotre un kamehame? Sí, sí, clar, clar, clar. És més o menys el que respondríeu, doncs, vinga, kamehame cap a algun lloc, no? A veure, o veure què fas, o aixecar una pedra, fer alguna cosa. Però no penses en les conseqüències d'això, no? No, no, no penses. Et quedes molt a gust disparant un kamehame, però després què? Però poca gent... Com pensa el forero que respon? És més, com pensa el primer forero que veu aquest tema? Què respon el primer? Doncs el primer ha respost... Hacerme una paja con la cola. Home, va. A més, la perdia la cua, no? De quan es feia gran. Sí, clar, no pregunta en quin Goku, no? I en quin moment del seu creixement es troba, no? Si és el petit, si és l'adult... Ai, quina coseta, si no? És el vell... Per favor. Però és com això... estan rient aquí tots els nois, eh? Home, clar, és que no sé. A mi m'ha sorprès molt. Després ha entrat una altra persona i ha dit... Tiro pa la Moncloa. Sembla molt millor, eh? Directe, anem... a presentar alguna mena d'iniciativa de legislativa popular, suposo, no? Alguna esmena, alguna, sí. Com dir, tengo los, me llamo José María, tengo los poderes de Goku. I me gustaría, clar, que aprovaran esta ley sobre la autodeterminación de Cataluña, por ejemplo. I a la primer que algú miri malament, kamehame a la boca. Apareix un senyor, Montoro, doncs kamehame a la cara. Bé, un altre senyor entra i respon... Abriría un hilo titulado Tengo poderes de Goku y respondo a vuestras preguntas. Molt bé, perfecte. El primer que faria, obrir un post a Forocotxes. A Forocotxes. Imagineu fins a quin punt té importància les vides dels foreros, el propi Forocotxes, no? És la seva bíblia, el seu dona sentit a la seva vida. Un altre senyor entra i diu Hacerme un trío con Xixi y Bulma. Hombre... Clar, això sí que hi ha relacions que veus que s'han format parelles, sí. Però trios no s'han produït. No hi ha hagut triangles amorosos, crec, a Bola de Drac. Hi havia alguna... No ben bé. Crec que hi havia tensió sexual. No resolta. Sempre, normalment sempre pillava en llamxa, que tenia molts problemes amb les noies, eh? Home, sí, però és que era el malote, no? Una miqueta... Era com malote, però després va passar a ser el mierdote, eh? Una mica, perquè, clar, el pobre no, el mataven sempre. Bueno, un desastre. Som sexual. Un altre home més preparat per respondre a aquesta pregunta com Déu mana, ja és més llarga, diu Primero destruiría todos los poderes fácticos de la Tierra eliminándolos o deshabilitándolos. Luego reuniría toda la riqueza posible saqueando toda la economía que no tenga que ver con las necesidades esenciales. Después me autoproclamaría rey de la galaxia y acto seguido construiría estructuras en la Tierra preparadas para colonizar planetas y las llevaría yo mismo expandiendo la especie humana por el universo. Olé! Molt bé, potser tampoc calia prendre-s'ho tan seriosament, eh? Però s'agraeix una resposta tan ben fonamentada. Des d'aquí el sento menjar Doritos, aquest tio. Però bé, hi ha d'haver de tot a Forocotxes, eh? Un altre senyor, m'ha agradat molt aquesta resposta, diu, ser el dueño del mundo, pero antes de eso mear encima de la gente mientras vuelo. Qui no ho ha pensat, no? Sí, home. Quan voles, eh?, amb la xorra a l'aire, eh? Bueno, està molt bé. Un altre que, amb dues coses aparentment molt diferents dins la mateixa frase, diu, pedir cita con un buen psiquiatra y cagarle en el pecho al fullet tortuga. En aquest ordre, eh? Sí. Perquè potser és al revés, fas això i després vas al psiquiatre i dius, miris que tenia aquesta filia, no he pogut evitar i li he fet això al fullet tortuga. Però no, ell el primer ho faria, primer el psiquiatre i després ho faria. Anem amb coses ja més vinculades a la realitat de cadascun. Un senyor entra i diu, eliminar a todos los gitanos de España. Oh, per favor, quin bastó i quina manca de sensibilitat i de totalment. Tot. Un altre senyor diu, ir al Mediamart
i llevar-me un paler de PlayStations. Que jo, de veritat, no entenc on estan els poders de Goku per aquí. Si són per saltar-se la tanca de seguretat, sí, o per carregar el palet. Que bueno, que no pitin les alarmes, potser? No ho sé, en Goku, no sé. Fer l'habitar tot el paler amb els Nintendos aquestes i cap a fora. I a més, que després, què vols fas amb tantes PlayStations? Vendre-les? Clar, perquè jugar amb totes alhores és impossible. És una tonteria. Un altre senyor té un pla perfecte, ja diu, me teletransportaria a tu casa, usaría mi enorme cola de mono con tu madre, lo filmaría, con mi fuerza de superguerrero te ataría en plan La Naranja Mecánica, te obligaría a ver el vídeo en loop hasta que me pidas que te tires, silla incluida, al sol. Luego me convertiría en el nuevo Hitler. Doncs se'ls hi està anant de les mans aquest fil i aquesta conversa, efectivament. Pensa que és totalment fora de cicle. La primera resposta ja et deia cap on anaven les coses. Les dues últimes us llegiré. Una ja us la podeu esperar. Sí, home, i tant. Però ja ha aparegut la mare d'un, eh? Sí. Jo pensava que normalment la mare era la cirereta de les converses. No. Veig que encara pot anar pitjor, això. No gaire pitjor. M'ha agradat molt un tio que diu... dominar el mundo y sodomizar travelos. Jo que ja he estat a punt de deixar de llegir. No ha explicat amb què. Un altre, no, tampoc. Un altre que ha dit, me iría a la Junta de Andalucía a poner orden. Home, molt bé, aquest sí que està bé. Aquest està molt bé, i a última hora... Perquè si la Susana Díaz no hauria de governar en solitari, sinó amb un senyor que té els poders de Son Goku. Ostres, este senyor que tiene poderes de Son Goku me ha dado su apoyo para governar. Me llamo Susana, pero este señor tiene el poder de Son Goku. I escolta, jo deixaria de riure enllà dels andalusos per sempre més, eh? Si hi ha un andalús amb els poders de Son Goku... Tu diries. Bé, com sempre, hi ha d'haver un senyor, em sap molt de greu dir aquestes paraules a aquesta hora, però un senyor, evidentment, ha entrat. Ja ha dit que el primer que faríem amb els poders de Son Goku és follar-me a tu madre. Entre parèntesis, després ha posat, és broma. Ah, sort d'això. Molt més tranquil m'he quedat, eh? També t'anava a dir que no li calen els poders de Son Goku per fer això. Però vaja. No conec amb ell, no conec la mare, eh? Però en principi no calen superpoders. Però no sabem mai, potser la mare busca parella i ell és molt ben plantat. Oh, i tant. No sabem mai, això. Doncs encara serà un final feliç avui la passadeta que hem fet per Foro Cotxes. Gràcies, Jair. De res, noi. Què passa? ¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?